Hola a tots! Jo sóc Lluís i Max. Avui és especial del meu vídeo. 5 anys, exacte! Avui estic molt d'emoció i per vosaltres també. Us explicaré. Abans d'explicar-te, l'1 de gener de 2019, a les 12 del matí o 0, va ser a iniciar del meu propi vídeo. Per tant, vaig fer un vídeo sobre documents, blog, reacció, de disfraç, cosplay i molt més. Però ens falta alguna cosa més important, els videojocs i els personatges. De fet, estic una mica molt lliu, però estem intentant per millorar i estem a fer-nos una mica bé exercici sobre aquest tema. Almenys hem fet festa major, festa medieval, carnestoltes, Japan Weekend Barcelona, Saló Còmic Barcelona, Sitges Zombie Camina, Saló Manga Barcelona i Barcelona Videojocs. Molt, Especialment vídeo aniversari i col·laboració d'escola. Mentre que havia fet molt diversió de l'excursió, de l'estudi i altres més. Per exemple, també hem fet animació, és el meu preferit, i vosaltres també, que t'agrada molt. Ara que hi penso, hi havia pocs personatges, com el meu germà, 3 noies i res més. Almenys en 2023 ja han revelat sobre els meus personatges, la família, nostra casa i de tot. En vegada hauria d'estar del 2019 i no del 2023. Però en fi, tot està arreglat, com sempre. Així torna a la normalitat. Vaig sentir-me molt feliç amb vosaltres. Però per què? Per això? No. Sobre la emoció. I no del tot. I altre tema sobre el tràiler, videojoc, la reacció del vídeo. És el més preferit del tots. M'agrada molt sobre els teus comentaris i sempre guardo del teu propi record. Però això, me'n sento molt feliç. I de vosaltres també. I no del tot, sinó també als videojocs. Primer va ser jocs de taula de Nintendo, Hanafuda. I després, per fi, juguem en videojocs. Seria molt interessant, però estic molt tranquil i molt alegre. Ja ho saps. Us heu recordat sobre creativitat? Muntar de rellotge de so de paper, de cartolina i del pastís i altres? Doncs és molt interessant. Fer muntatge seria fantàstic per a fer creativitat. I això és el que m'agrada moltíssim. Per això m'ha encantat molt. També ajudar-se als teu pare per si et costa molt difícil. Ja ho saps, això sí. Us recordeu sobre original versió Lluís i Max? Això és el meu preferit. M'agrada moltíssim. Fue al·lucinant i m'encanta. Espero que us passi molt bé per vosaltres. Subscriu-me i m'agrada, comparteix aquest vídeo i ens tornarem aviat com sigui. Sobretot, ens tornarem aviat pel pròxim vídeo un altre cop. Adeu!